Hola, en aquest cas el problema que anem a respondre és el càlcul d'un moment angular del planeta respecte al centre de l'estrela al qual està orbitant. El moment angular és una magnitud que ens mesura l'estat de rotació d'una partícula i és una magnitud vectorial, en la qual cosa el que haurem de fer és un càlcul vectorial. Bé, el moment angular d'una partícula orbitant al voltant d'una altra, si aquí tenim l'estrella i aquí tenim el planeta, es calcula en funció del radi i de la velocitat o la quantitat de moviment. La quantitat de moviment és igual a la massa del planeta per la velocitat. I aquí tenim el radi. D'aquesta manera, podem suposar, posant aquest gràfic, observem que el moment angular es una magnitud vectorial. Esta magnitud vectorial se calcula con el radi per la quantitat de moviment. Podem fer una cosa, que és calcular el mòdul d'aquest vector i després donar-li la component. La component, com se veu en aquest gràfic, seguint la regla de Maxwell o la regla de la mà dreta, en aquest cas, si girem en el sentit que està marcant, donarà un vector positiu cap a dalt, va en contra de les agulles del rellotge. Si, per contra, rodara cap a la dreta, és a dir, en el sentit de les agulles del rellotge, el vector seria negatiu. Per tant, això ho podem calcular com el mòdul de R, el mòdul de P i el seno de l'angle que formen R i P. És a dir, que L el podem calcular com R per P, que és la massa del planeta per la velocitat que porta, i per 100, en aquest cas, de 90 graus. Ens queda la incògnita de la velocitat. La velocitat la podem calcular a través d'aquesta equació E partit per T sent E2pi per R partit per T, igual que hem demostrat en les qüestions anteriors. Per tant, traduïm això en aquesta equació, quedarà R per M per 2pi R partit per T. Arreglem aquesta equació un poquet i ens queda que L és igual a 2pi R quadrat M partit per T. Bé, substituint les dades, el moment angular serà 2 per pi per 10 elevat a 11 al quadrat per 10 elevat a 25, que és la massa, partit pel període, que són 2 anys passats a segons. 2 anys passats a segons són 6,31 per 10 elevat a 7. I el resultat és de 9,95 per 10 elevat a 39, i ara les unitats: metre quadrat, quilo i segon.